Bona nit. Balaïdos és el camp de primera divisió del Barça, on ha guanyat menys vegades en l'última dècada. Dissabte vam empatar a 2 gols en una nit de futbol frenètica amb un final infeliç per als culers, que van veure com se'ns escapava un 0-2 en els 10 minuts finals. L'expulsió de Marc Casador al minut 80 va ser el desencadenant de la reacció del Celta, que va acabar empatant en un 3 i no res. En futbol femení vam tenir una reacció blaugrana per invalidar el gol inicial que va fer el Tenerife. Vam acabar guanyant per 5-1 amb gols de Paredes, Pajor, Graham Hansen, Pina i Brooks. D'aquesta manera el Barça marxa a l'aturada de seleccions imbatut i líder indiscutible a la taula lliguera. El Barça Atlètic ha acabat amb la seva ratxa a l'estadi Johan Cruyff, ja que va perdre diumenge contra el Nàstic de Tarragona per 0-2 i no hem pogut allargar els resultats obtinguts aquesta temporada a casa. En bàsquet, el Barça va caure derrotat davant el Bayern de Múnich, van caure per quarta vegada a l'Eurolliga contra els alemanys i en aquest cas va ser per 100-78. En bàsquet femení vam tornar a guanyar i ho vam fer per 5 punts de diferència davant l'Henderson Alcáceres. En handbol comença la segona volta de la Champions amb bon peu, després d'empatar contra el Nantes fa 3 setmanes. Aquesta vegada vam poder guanyar els francesos per 30-36 i vam també guanyar dissabte a la Lliga Sobal a la Naitasuna per 7 punts, per 7 gols. El futbol sala van guanyar el clàssic contra l'Inter de Movistar per 4-3 i en hoquei patins seguim invictes després de guanyar el Calafell per 2-5 i són 9 victòries en les 9 jornades que hem tingut a l'Hockey Lliga. Això és Ambaixades Blaugranes, el lloc on ens trobem els aficionats del Barça d'arreu del món. Me'n vaig cap a Luxemburg. Jordi Gairín, com estàs? Doncs molt bé, Caral, doncs mira, bueno, molt bé, una miqueta mosquejat perquè empatar aquell partit que estàvem guanyant 0-2 quan faltaven 20 minuts, doncs és una miqueta decebedor i sabent que els dels veïns del JR guanyarien a Leganés, això ho teníem claríssim. Però bueno, escolta'm, no passa res, un petit sotrac. Bé, un petit sotrac que ja veurem a veure com ens evoluciona el pas de les setmanes, pendents doncs del Madrid que té aquest partit contra el València, que es va suspendre per la Dana. Josep Ramon, com estàs des de Madrid? Bé, bueno, també una mica decebut amb l'empat final i sobretot amb tot el que s'està coent aquí a Madrid, que ja tindrem ocasió de comentar-ho, amb el míting, perquè no es pot dir assemblea del Florentino Pérez, i bueno, anar fent, com sempre. Ja et I bueno, preguntaré per això, ja sabíem que de totes maneres tampoc ens ho posaríem fàcil amb el partit del dissabte, que ens van posar l'àrbitre que ara està de moda aquí a Madrid, el Sotogrado. Bueno, doncs anar fent. Això és una darrere l'altra. Què hi farem? Ho valorarem i també te'n vull preguntar al llarg del programa d'avui. Salva Torres, des de Catalunya, com estàs? Molt content i sobretot avui de veure dos grans amics. Bueno, un apareix i desapareix, que és el Frederic, però l'altre és el meu company de, de viatges i de conferències, com és Xavier Gamper, que és un plaer veure'l avui aquí. Doncs bé, com bé dius, tenim el Xavier Gamper amb nosaltres, també tenim el periodista Frederic Porta que es va connectant i desconnectant. Xavier Gamper, com estàs? Bona nit. Un plaer d'estar amb vosaltres, saludar evidentment el meu amic de les conferències en Salva, també el Jordi, Josep Ramon no tenim el plaer de conèixer-nos, no? Però així ens coneixem, amb la Caral evidentment també, i l'únic, haver mosquejat amb el senyor Condé, que no sé què cony estava fent, no sé, que estava encantat de la vida aquest senyor en aquells moments a 10 minuts del final. Ja m'haurà d'explicar en què estava pensant. Però bé, mira, millor no fer mala sang. No, ara... Després jo també vull que ho comentem i en parlem. Abans, però, Jordi, vinc amb tu, ens has de fer el repàs de les activitats de les penyes, oi? Doncs sí, mira, com cada dilluns fem el repàs de totes les activitats que tenen les penyes per aquesta setmana i començarem per dijous 28 de novembre, els que sempre anomenem, que són els de la penya blaugrana, els tamarells, doncs en aquest cas
fan un tas de vins i embotits. Ho fan vins de la bodega Mesquí de Moro i embotits de l'empresa familiar de Can Ferrarico. El divendres 29 hi ha el torneig de futbol 16 i tómbola benèfica de la penya blaugrana Gabriel López Solà de Sant Llorell. També el divendres 29 el Salva continua amb el seu frenètic mes de novembre amb la seva, no sé quantes en deu portar, 10 o 12 o no sé quantes en porta. En aquest cas és la conferència Barça-Catalunya a la penya blaugrana de l'Alt Empordà. En aquest cas és la conferència Barça-Catalunya, la primera part, els orígens de la simbiosi, i està organitzat per la penya de l'Empordà, de la Federació de l'Empordà i la Catalunya Nord. Dissabte, 30 de novembre, tenim que la penya blaugrana Montgrí comarca participa a la fira local. També hi ha una altra conferència, en aquest cas amb baixades a la penya blaugrana, l'Escala, evidentment a càrrec d'en Salva Torres. El dissabte 30 de novembre també tenim el 25è aniversari de la penya blaugrana Peter, de les comarques d'Alacant, Federació de les Comarques d'Alacant, i diumenge 1 de desembre tenim el 45è aniversari de la penya blaugrana l'Escala. I això és tot per les activitats penyístiques d'aquesta setmana. Doncs gràcies a Jordi, com sempre, per repassar-nos aquesta agenda penyística. Salva, ens has d'explicar i parlar d'algunes dades històriques. Ens parlaràs del dia que va jugar el Barça, no?, contra el Celta? Evidentment. Vaig dir per davant que avui fa un any que va morir un gran entrenador del Barça com era Terry Venables, del dia com avui fa un any. El 23, escolta, jo quan vaig veure l'aspecte del 23 ja vaig pensar, dic, ui, aquí fem poc avui. L'estadística la tenim en contra totalment. Mireu si la tenim en contra, que el 23, en els partits jugats fora de casa, de Lliga, el Barça havia guanyat 5 partits en tota la història, havia empatat un i n'havia perdut 8. És a dir, jo crec que és el dia pitjor de tot el calendari per jugar fora de casa, segons les estadístiques. A partir d'ahir, doncs, imagineu-se com va anar. Parlem d'altres efemèrides. El 23 de novembre de 1960, aquesta és bona, el Barça eliminava el Madrid de la Copa d'Europa, guanyant per 2-1, gols de Martí Vergés i d'Evaristo de Macedo. Cal dir que el Madrid no l'havien eliminat mai de la Copa d'Europa i el Barça va ser el primer en fer-ho. Si anem al 25 de novembre de 1974, va haver un festival artístic al Palau Blaugrana on van actuar, estem parlant del 74, imagineu-vos, on van actuar ja Mònica Randall, La Trinca, Salomé, Peret, Manolo Escobar, entre molts altres artistes culers. I en el 2012 es va donar un fet que al Jordi i a mi ens farà, sobretot al Jordi i a mi, ens farà molt feliços. Per què? Home, i als altres també, però com el Jordi és qui més insisteix en tot això, i no és l'Espanyol, ja veuràs tu. Resulta partit Llevant-Barça. El Barça va guanyar 0-4 sense problemes. Però què va passar? Que al minut 14 de joc es va lesionar Dani Alves i en el seu lloc va entrar Montoya. Amb tot això, era la primera vegada en la història, en partit oficial, que el Barça alineava 11 jugadors formats a casa. I aquests eren Valdés, Montoya, Piqué, Pujol, Alba a la defensa, Busquets, Cesc i Xavi al mig camp, de fals extrem esquerre estava Iniesta i per davant estaven Pedro i Messi. És a dir, 8 catalans, un argentí, un canari i un d'Albacete. Esperem que el senyor Flick, ara que té l'oportunitat de poder-ho fer, perquè són molt bons, un dia ens dona la gran alegria i deixa a Koundé ja tranquil i que descansi 4 o 5 jornades, que no passa res, que Koundé no es morirà si descansa 4 o 5 jornades i que ens posa l'Héctor Fort, que ahir ens va donar una altra lliçó de professionalitat i que m'és igual que em posen a la dreta que a l'esquerra, que jo compleixo. En fi, ahí queda la petició. Esperem que les teves peticions doncs, les puguin escoltar i es puguin corroborar i en aquest cas fer realitat.
Aquest divendres 29 de novembre celebra el Barça 125 anys de la història i per fer-ho doncs, el club ha organitzat un acte commemoratiu al Gran Teatre al Liceu on s'espera que acudeixin moltes llegendes i cracs de l'àmbit blaugrana. Nosaltres ens volem avançar en aquesta celebració i doncs, qui millor que ens acompanyi en aquesta setmana tan especial que el Xavier Gamper, el net del fundador del nostre estimat club, que ja ho ha comentat el Salva, i juntament amb ell doncs, es recorren a Catalunya, al món també, per no dir-ho, perquè també s'han anat per Europa, per fer conferències parlant d'aquesta història del Barça. Xavier, ja que et tenim aquí, estàs convidat per anar a aquesta gala. Com t'ha arribat la notificació de si hi vas o no? Com ha sigut a veure, estem convidats, perquè hi va tota la família, evidentment, hi van els meus 2 fills, hi va també el meu germà. He aconseguit, gràcies a Déu, que el vagin a buscar amb taxi allà a Molins de Rei, amb la seva dona, i el portin allà al Liceu i el tornin amb taxi. Manel no està per caminar gaire, perquè s'ha de seure cada 100 metres, però a veure, crec que una efemèride així doncs, es presta perquè el portin cap allà, no? Després vindrà el seu fill Daniel amb la seva dona, la Sònia, que és la filla del meu difunt germà Janito, amb el seu marit i 2 fills, i també vindrà la Nuc, que és la filla de la meva cosina Emma. O sigui que estarem representats tota la família. El convit, tal com has preguntat, m'ha arribat, evidentment, m'ha trucat en Jordi Gómez, m'han enviat una invitació per e-mail i fins i tot una invitació per correu signada per el senyor Laporta. I tu esperaves aquesta invitació? Perquè, clar, l'última celebració així que potser es va fer més gran va ser la del centenari. També vas estar en aquesta celebració? Sí, bueno, la vam fer a peu de gespa, encara me'n recordo aquesta, entre altres llocs. Bé, no, però bueno, el centenari sí que es va celebrar a lo gran i la veritat... Home, i fins i tot jo, una cosa que vull reclamar és que ara que es parla tant de l'himne que ens presentaran el divendres, no? Per què no hem fet servir més també l'himne del centenari? És un himne ben bonic, jo no dic que el facin servir els dies dels partits, però aquest és fet, diguem, per en Ros Marbà i, si no me'n recordo malament, escrit per en... Qui era l'escriptor? Que ara no me'n recordo. Si algú m'ho pot dir, era el que va escriure l'himne, no? Perquè la música era d'en Ros Marbà. És un himne molt solemne i crec que es podria fer servir en alguns actes, aquest himne, no? Perquè el van presentar i després no l'hem tornat a fer servir, no? I crec que valdria la pena que el rescatéssim, aquest himne, no? Estava justament buscant lletra de Ramon Solsona. Correcte, Ramon Solsona, sí senyor. Moltes gràcies, Caral. El Google ens ha salvat en aquest cas, perquè de noms una mica perduts. Però sí que és veritat doncs, que, bé, els socis del Barça doncs, heu pogut escoltar aquests 3 finalistes, cants per celebrar aquest 125è aniversari. Jo volia preguntar-vos si vosaltres 4 ho heu fet i quin heu votat, si ho voleu dir. Poder el vot em direu, Caral, el vot és secret, però no sé si us fa il·lusió compartir-ho. Jordi? Clar que sí, amb molt de gust, home. Jo no els he escoltat, sincerament. Jo sí, hi he votat amb tots els socis de casa i hem votat tots 3 amb el cor al pit. I te'n recordes una mica? Ens pots cantar... Ostres, Caral, a veure, no me'n recordo i a més canto molt malament. Vull dir, Posa el Caral, posa'l, segur que deus poder posar, no, l'himne? Vaig a buscar-los. No els havia preparat, però de mentre vosaltres aneu xerrant jo ho aniré organitzant tot plegat. Doncs bé, estàvem parlant doncs això, del centenari que es va fer a peu de gespa, doncs que ara es farà en aquest gran teatre al Liceu, en el qual estaràs tu present entre moltes de les llegendes del Barça, però no hi serà el millor jugador del món. Leo Messi no estarà en la celebració del 125è aniversari del Barça. Xavier, tenies ganes de conèixer i de veure Messi? A veure, jo ja el conec, en Messi. Ah, ja el coneixes? Evidentment, i això ho sap el Salva perfectament. Veus com està sentint, l'estic veient. El dia que vam fer, si us en recordeu, en plena pandèmia, l'any 2020,
per una mica disgust meu van convidar l'Elx, amb tot el respecte de l'Elx, però crec que no era un equip per anar, diguem, al trofeu Gamper. Al final vaig accedir a anar-hi i jo vaig ser l'únic membre que hi va anar-hi de la família. I jo vaig lliurar el trofeu a en Messi aquell dia. Tinc una foto d'ell, precisament. No em va dir res, ho he de dir. No em vam comentar res. Jo el vaig felicitar i aquí va quedar la cosa. O sigui que el conec personalment, això sí. I ell sap qui era el teu avi? És a dir, tu li vas arribar a dir? No vam comentar res. Li vaig felicitar pel trofeu Gamper i per comptar. Tampoc dona més de sí, això. Bé, doncs mira, el millor jugador del món que no hi serà, però tu també hi seràs. No sé si t'han comentat exactament què és el que es farà, sí que es veurà doncs, de trobar la manera de poder doncs, dir quin és aquest cant guanyador d'aquest 125 aniversari, però suposo que no sé si es farà algun acte de lliurament d'alguna altra cosa, no sé si estàs tu o... Mira, el meu germà Manel, precisament com no està molt bé de salut, pobre home, que ha de caminar i s'ha de seure cada 100 metres o així, m'ho ha preguntat, diu, per què ens fan anar a les 6 si l'acte no començarà fins als 7:15? Què farem durant aquesta hora i mitja? Jo avui mateix, bueno, sí, suposo que menjarem, hi haurà canapés, hi veurem, una mica de cava, i diu, no, se faran moltes fotos i es presentarà molta gent. Bé, però, bueno, a veure, jo crec que una hora i mitja potser tampoc és necessari, no?, extendre-ho tant. Ho porten molt en secret, t'ho prometo, així mateix. I tampoc sé com anirà, perquè després l'acte també durarà una altra hora i mitja més. O sigui, una hora i mitja d'espera presentant gent i una altra hora i mitja de celebració, on aleshores presentaran el nou himne, però bueno, també una hora i mitja també és bastant llarg. No sé res més, Caral, t'ho prometo. I mira que ho he preguntat, però crec que m'ho tenen bastant en secret. Bueno, serà una sorpresa. Potser el que es faran és una catifa vermella com fan a la gala dels Oscars o dels Goya o aquestes coses, i anireu passant la gent i us aniran fent fotos, no? No ho sé, sincerament, Jo et volia preguntar, perquè clar, sempre es fan aquest tipus d'actes o de presentacions o coses així quan són dates assenyalades. I òbviament també, i ho hem parlat alguna vegada tu i jo, també hi ha doncs, el trofeu Gamper que es juga a l'estiu i en el qual també doncs, tota la família esteu convidats, no? En alguns altres activitats o actes que es faci que organitzin des del club, a vosaltres compten amb vosaltres o només és en aquests actes més solemnes com és el trofeu Gamper i en aquest cas en aquest acte que sí que us truquen i compten amb vosaltres? Alguna altra cosa que s'hagi organitzat que us hagin tingut en compte o que no? Sí, hi ha alguns actes que sí. Ara mateix quan es va presentar doncs, el nou cartell ens van convidar, per dir alguna cosa, no? I hi ha hagut algun altre acte més que també ens han convidat. És una mica erràtic, no puc dir-te quins actes ens conviden i quins no. A veure, nosaltres rebrem el convit del club, no? Evidentment signat per Joan Laporta, i assistim i ja està. Però no puc dir-te quins actes veritablement, quina selecció fan servir per convidar la família Gamper. No hi ha un patró amb això, sincerament. Jo volia aprofitar per dir-vos que el Frederic Porta té algun problema de connexió i que bé, que seguirà provant a veure si pot estar aquí amb nosaltres, però ja que tinc a Xavier, després deixaré que els companys doncs, puguin fer-te preguntes. Remuntem-nos a 125 anys enrere, perquè has estat doncs, investigant sobre la història del Barça, com el teu avi també doncs, arriba a Catalunya i com d'una manera decideix doncs, formar un grup amb uns companys, un club de futbol en el qual doncs, era per passar l'estona perquè era un equip totalment amateur, no era gens professional. Com es forma aquest Barça i quina és la implicació del teu avi? A veure, per endavant vull donar les gràcies aquí a Antena doncs, a en Salva Torres, perquè ell m'ha ajudat molt amb això. Ell ha sigut el que em va insistir en participar en aquestes conferències que han sigut magnífiques i on ell precisament ha donat rellevància a la figura de Joan Gamper, cosa que no s'ha fet durant molt temps durant la història. Això vull ressaltar-ho perquè veritablement es parla molt de Joan Gamper, que sí que va ser el fundador, fundador i ànima. I ara no vull remuntar-me del 2 de desembre de 1908, aquesta data tan crucial dins de la història del Barça,
Però tot el que jo he après, gran part, li dec a Salva Torres per la investigació que ella ha fet. No? També jo he llegit molt, està clar que sí, i també amb el llibre que va escriure la meva cosina Emma també m'ha ajudat a saber moltíssimes més coses. No? Ell era una persona doncs, que va aterrar aquí per qüestions professionals, no ens enganyem. Va venir aquí per treballar amb els colonials espanyols. No? I va recalar a casa d'Emili Geiser, que era un cunyat seu, no m'extendré més, i quan va aterrar aquí se'n va adonar doncs, que aquí pràcticament no es practicava esport. Engrescava la gent per pujar i baixar al Tibidabo, que encara no existia l'església, i l'únic lloc on es feia esport eren els gimnasos. No? I aleshores és on va recalar, ell va arribar allà, el gimnàs Tolosa no el van acceptar perquè ell és estranger i al final, en el gimnàs Soler doncs sí, va començar a fer una colla d'amics i a poc doncs, van començar a parlar perquè no feien un club de futbol. I va arribar la nota famosa aquella de Mr. Camper, no? Publicat a Los Deportes, un parell de mesos abans, sol·licitant que la gent que estigués interessada per jugar al futbol es passés per la redacció per aleshores doncs, formar un equip de futbol. Tot va néixer així. Ell era un líder, per una banda, i sobretot un visionari. Era un visionari. Joan Camper és un visionari perquè ja se li va córrer registrar el nom de Barcelona perquè no li prengués ningú, això. I això va ser crucial dins de la història del Barça, oi, Salva? Ho saps perfectament, sobretot a partir del 2 de desembre de 1908. I ho hem parlat alguna vegada doncs, d'aquest dia, de bé, que en Salva ens ho ha explicat i també els que hem assistit a la conferència també ho hem pogut escoltar. Vull fer una petita prova perquè vull saber, companys, si vosaltres escolteu la música. Escolteu alguna cosa? Doncs jo no. No escolteu la cançó? Perquè jo l'escolto. No l'escolteu? No. Espereu. Si vols jo la tinc aquí, comparteixo pantalla i la poso. No escolteu, encara? El que passa que em sembla que per Twitch sí que l'escolteu. Perquè em sembla que sí que s'escolta per Twitch. Passa que no sé com enviar el so per al Zoom, però bé, si no, miro d'investigar-ho, Jordi, i després, si no, ho provem de la teva manera. Mira, Jordi, ja que estic amb tu, alguna pregunta a fer-li al Xavi Gamper o algun comentari? Home, a veure, jo com a net del fundador del Barça, quin sentiment tens de que aquesta obra que va iniciar el teu avi hagi arribat a ser el que és ara, no? És a dir, m'imagino que l'orgull ha de ser monumental per algú que descendeix d'aquest personatge tan cabdal per la història de Catalunya, jo diria, perquè el teu avi el centrem amb el Barça, però jo crec que és un dels personatges cabdals de la història de Catalunya i no només del Barça. Això ho diuen, mira, correcte, això Jordi ho diuen molts historiadors, o sigui, diuen que ell és un dels personatges cabdals de principis del segle XX, i és veritat, amb això no s'ha fet èmfasi. És la primera vegada que ho escolto dins l'àmbit barcelonista, això és veritat, però he sentit fins i tot historiadors que ho comentaven. L'Agustí Rodes mateix ho va dir, que va publicar, ja ho sabeu, un llibre de l'avi, ell va dir que és els personatges cabdals, evidentment, dins de la història. Evidentment, és un orgull per mi, està clar. A veure, ell primer va fundar el Barça perquè volia jugar a futbol i es volia distreure. Estava aquí a Barcelona i com ell havia practicat tants esports allà a Suïssa, doncs el tema de fundar el Barça ho va fer per això, perquè ell volia seguir practicant esport, no ens enganyem. Després ho va deixar al cap de 2 o 3 anys, vam ficar més de 100 gols, o sigui que també era un molt bon davanter, etc. Però a veure, com m'ha ressaltat en Salva moltes vegades, la data crucial de la història del Barça és el 2 de desembre del 1908, amb una assemblea que, evidentment, que era un funeral i que el Barça podia haver desaparegut, això ja ho coneixeu tots perquè heu assistit a les conferències. Hosti, és que el que va fer ell va ser impressionant, perquè no solament es va salvar el Barça, sinó ja li va donar l'empenta absoluta i definitiva associant el Barça al catalanisme, d'aquí ve el del més que un club, i fent un estadi. O sigui, jo crec que ell va sentar les bases perquè el Barça avui sigui el que és.
Evidentment que estic molt orgullós d'això, home, faltaria més. No sé, si voleu afegir alguna cosa... No, és que m'he quedat jo sense paraules perquè si jo estés en el teu lloc és que no cabria dins de la meva camisa, estaria aquí traient pit constantment, no? Vull dir, és que... Però això se sap poc, també us ho dic, gràcies a les conferències que fem amb Salva s'està començant a conèixer, però molta gent no sabe, parla de Joan Gamper, el fundador, i es queden aquí. Home, no, a veure, ha fet moltíssimes més coses en Joan Gamper, no solament l'assemblea del 2 de desembre, que també poca gent sap que va ficar 970.000 pessetes de la seva butxaca per construir l'estadi de les Corts, Déu-n'hi-do, m'agradaria saber quants milions d'euros de l'època, quants milions d'euros deu ser això avui en dia. Sí, és una borrada. I el que va fer amb això que tu vas comentant, no? Associar el Barça al catalanisme, que el Barça és el que és gràcies a això, vull dir, no hi ha cap mena... Bueno, jo no en tinc cap mena de dubte. El més que un club és això. I a mi que no em vinguin que si el més que un club és de l'UNICEF, que si el més que un club és per no sé què, i el més que un club és per no sé quantos. El més que un club és per la relació que té el Barça amb Catalunya, vull dir, no... Vaja, per mi ho tinc claríssim. I el Salva segurament ens podria fer aquí la conferència i ho demostraria. Sí, jo crec que també, escolta, Salva, després vinc amb tu perquè vull que siguis l'últim, perquè sé que has tingut l'oportunitat de poder fer moltes preguntes amb el Xavier. Josep Ramon, vinc amb tu. Hola, Xavier, que sí que ens coneixem, del juliol de la paella a casa del Salva. Ah, és veritat, sí. És veritat, ara ni se'n recordava. A veure, no, és el que li dic al Salva, perdona, No, saps què passa? Que m'han presentat tanta gent, tantes conferències, que més d'un em diu, sí, jo sóc aquell de la conferència de l'Aldea o de la conferència de Torelló. Dic, bueno, doncs normal. Encantat, però la meva memòria no arriba més, m'estic fent vell ja, Bueno, disculpa. Però jo parlant de l'acte del divendres, que sapigueu que, teòricament, l'altre dia, en una reunió comunicació que es va fer des de Junta Penyes, hi ha hagut unes sessions informatives que s'han fet primer en català, després en castellà i després en anglès, a la que vaig assistir. Van dir que els delegats territorials, o com ho diuen ells, presidents de federació que som, estaven convidats a l'acte. Que sàpiga, a mi no m'ha arribat cap invitació, però bueno, jo no sé si a mi no em compten, Home, és que ets molt recent, Josep Ramon, home. Sí, soc molt recent, però ho soc, no? No ho sé, en fi. Tampoc hi hauria pogut anar, però em sembla que si et toca, et toca. Igual que tampoc em van convidar a ser compromissari, estem parlant de lo mateix, no? Estem parlant de que sempre hi ha aquesta manera de... Bueno, jo et volia preguntar, Xavi, des de que va arribar a Catalunya el teu avi, va començar a parlar en català, li va costar molt, això com ho teniu? A veure, això no ho sé, Sí que és veritat que ell es va catalanitzar el nom, va passar a dir-se Hans a Joan, no? I sé que parlava en català a casa, no sé si tota l'estona i parlava, no, amb la seva dona. A veure, també he de pensar que la seva dona era d'un cantó francès i ell era suís-alemany. Però el que passa és que la família Gamper, mira, això sí que podem dir-ho, que se'ns han donat bé els idiomes i suposo que devien parlar entre català, francès, algú de castellà, etc. No? Però bé, ell va entendre perfectament el que era Catalunya. En part també per un suís no és tan difícil, perquè Suïssa és dels països més oberts que hi ha en el món en aquest sentit. O sigui, heu de veure que els bitllets de franc suís, escolta, estan amb els 4 idiomes. Jo hauria impensable que els euros estiguessin... Bueno, clar, els euros és moneda europea, però una pesseta estigués en català, castellà, basc i gallec, m'entens? Perdona, Xavier, perdona. Una pesseta està en català. Bé, la pesseta era catalana, sí, d'acord. Bueno, molt bé. L'origen sí, però ja m'enteneu per on vaig. Sí, home, sí. Per això ho dic. Aleshores, doncs, ell venia d'un país molt obert i bé, tot això, per això ho va assimilar perfectament i es va integrar dins de la societat catalana. Temes religiosos a part, no? Però és que ell es va fer moltíssims amics catalans en aquella època.
Espera, que no m'estava... Ara sí. El que estava dient abans el Josep Ramon, doncs que sembla ser que haurien convidat aquests delegats territorials de les penyes que en diuen i sabem doncs, que hi hauran diferents persones vinculades al club. Òbviament doncs, també hi serà el Xavier allà amb ells. Salva, des de la Confederació de Penyes us ha arribat la notificació per convidar-vos en aquest acte de divendres? Sí, no, hi aniràs? No, no, Tu tens conferències, Salva, si no recordo. en primer lloc perquè jo aniré a parlar de Gamper. I aniré a parlar de Gamper i de la seva història, i aniré a Figueres i molt a gust. A veure, la Confederació som ara mateix l'únic organisme del club, i dic del club perquè estem en els estatuts encara, que no ha sigut convidat a l'acte de divendres. A algú li molestem. Doncs bé, bueno, ja ens trobarem pel camí. Què vols que fem? Tenen tot el dret, ells manen, ells són els que decideixen qui va, qui no va, qui creuen que són els amics, qui creuen que no ho són tant, i bueno, bé, ens conformem. Jo, a la veritat, jo no perdo la son per anar a ningun acte, ni per anar a ninguna llotja presidencial, ni res. De fet, quan estava el Bartomeu i el Rosell, anava ben poc o no mai, pràcticament, perquè a mi, què vols que et digui? Prefereixo veure el partit en el meu lloc, cridar quan vull, fer el que vull, expressar-me tal com soc, i allò de les llotges no és el meu. A partir d'aquí, evidentment, si m'haguessin convidat al Liceu, doncs, bueno, m'haguessin posat en un compromís, perquè hagués tingut que dir als de Figueres que no puc anar, o igual hagués dit que no puc anar a un altre lloc i hagués anat a Figueres. No ho sé i ara fer aquestes qüestions, bo. He preguntat als companys, encara no m'ha respost ningú, a veure si algú ha estat convidat. No em consta que ningú company ja no parlo de presidents de federacions, que ja veieu que aquí no, però aquell Consell Consultiu que va inventar el senyor Macià, doncs, bueno, no sé fins a quin punt els hauran convidat o no. Igual després d'aquest programa comencen a rebre cartes de mals companys i sí que els conviden. Bé, la veritat és que m'és indiferent. A mi m'agrada més parlar de Gamper, m'agrada més parlar dels inicis del Barça, parlar de tota aquella polèmica que va haver l'any 1905 entre catòlics i protestants dins del club, que en realitat, més que catòlics, eren ultracatòlics, perquè penseu que això sí que ho he estat mirant, que una gran part de jugadors directius que figuraven entre el 1905, quan desapareix Gamper i desapareixen tota la part protestant, fins al 1908, aquells 3 anys, una gran part havien estat a la Guerra Civil, diguem, del bàndol feixista. O sigui que estem parlant de que ja no anava més enllà de la religió, anava allà d'unes ideologies molt marcades. Clar, i Gamper arriba al 1908, i arriba al 1908 i el toleren i continuava sent protestant, no? Però què passa? Que venia casat en una catòlica, que era la Emma Pilut, i per mi, això és una visió molt personal, que el Xavi potser no està d'acord, per mi la porta gran del Barça, de que entrés Gamper en el Barça i se li deixés fer tot el que va fer, que va ser tot positiu, va ser també la Emma Pilut, de que fos tolerat per aquest sector. Penseu que hi havia... Quan Gamper deixa el club en 1913, perquè ja veu que l'ha reflotat, necessita els seus negocis, es deixa dintre una tensió que eren els militars que quedaven i la part, diguem, catalanista que havia entrat eren els nouvinguts al Barça. I aquella tensió va esclatar ja en la presidència de Peris de Vargas. I després ja la història ja la sabeu tots. És així, senyor Gamper? Sí, jo el que et diria, a veure, una de les coses que entre l'Emma i jo hem parlat moltíssimes vegades i no acabem d'entendre és el matrimoni. A veure, es van estimar molt, però la veritat va ser molt curiós que ell,
quan la seva germana Emma, perquè tinc entès que va ser així, li va presentar a l'altra Emma, Emma Pillut, o sigui, Emma Gamper li va presentar a Emma Pillut, es casessin, no? I jo no sé si van anar-se a casar a Alemanya perquè allà toleraven més els matrimonis mixtes, parlo de protestant catòlic, però evidentment, a veure, es devien estimar, es devien agradar i van ser una gran parella, però jo crec que algun tema, conflicte religiós n'hi devia haver-hi dins de la família. Jo no estic convençut, perquè el meu avi va mantenir les seves arrels i les seves creences protestants fins a l'últim dia de la seva vida. Això sí que va anar... Però va cedir, Xavi, va cedir, perquè els seus fills van estar ja criats com a catòlics. Estic d'acord, Salva, però no li quedava més remei en un país nacionalista on el catolicisme era el manant. No podia pretendre que fossin protestants perquè aleshores els haurien marginat. M'entens què vull dir-te? Jo crec que va anar per aquí, també, tot aquest tema. Evidentment, amb el silenci que es va crear per part de la meva àvia, doncs hi ha moltes coses que ens han passat absolutament desapercebudes i no sabem ben bé com va anar tot això. Això sí que no ho sabem, és una mica un misteri. Sí, és una incògnita. Sí. Una incògnita i no sabem com va anar. Clar, és que a més tot això se suma en l'època en la qual estem. Ens remuntem a 125 anys enrere, és a dir, ara mateix es crea el Barça i tens les xarxes socials, tens internet, tens moltíssimes més facilitats per guardar magatzematge d'informació. Vull dir que una cosa és el que comentes, Xavier, doncs, que potser s'ha perdut aquesta part de la història en la qual s'ha d'especular o, a més, has de preguntar a altres tipus de persones, altres persones que van trobar-se en aquell moment donat, ja sigui amb el teu avi o amb algun dels seus familiars, no?, perquè t'expliquin com era ell, o les coses que ell va viure, no? O les decisions que va prendre. Clar, jo sé que ara és una mica estrany imaginant-nos com hagués sigut el Barça format en el 2024. És a dir, que un club com el Barça aparegui en la societat actual. Totes aquestes coses, primer de tot, potser no estaríem on estem ara. És a dir, potser si el Barça es formés el 2024 no seria el club que és i tot el que l'envolta, no? Però sí que és veritat això, no? Doncs que ens hem de situar en l'època en la qual estem parlant i que, òbviament, hi ha certs aspectes de la història que en som desconeixedors i costa conèixer la realitat del respecte. És a dir, no sé, vosaltres també, tant Salva com tu, Xavier, gestioneu aquesta desinformació de la informació. No sé això com es treballa. Bueno, difícil, no? Però una de les coses, hi ha una de les coses que el Salva està absolutament d'acord amb mi, a part de que era, el Joan Gamper, a part de que era un líder, sobretot, és que la paraula que més el defineix és un visionari. Ell anava, però és que com 10 o 15 anys per endavant de la societat i veia per on anaven els trets. Primer registrar el nom de Barcelona. Que això no me'l prendrà absolutament ningú, perquè això passarà a la història. Després associar el Barça al catalanisme. Saber que en un estadi aconseguiria portar els millors jugadors. És que això... I pagar el que va pagar per el camp de les Corts, perquè ell veia que aquell camp marcaria, diguem, els propers 30 anys de la història del Barça. Estàs d'acord, no, Salva? Que ell veia més enllà, Salva? Ell veia més enllà. Totalment. Ell va ser una persona que, a banda de que quan ell va ser 5 vegades president, entre altres coses, perquè quan ell deixava de ser president, allà hi havia divisions i hi havia merder. I quan ell arribava els posava tot en ordre. Era la persona capaç d'equilibrar tots els sectors del barcelonisme. I això no sé qui ho ha tingut, però crec que no ho ha tingut ningú fins ara mateix. Està tot ple d'ismes, guanya qui guanya. És a dir, la divisió és diguem, molt evident dins del Barça, que si cubalistes i herreristes, cruifistes i nunyistes, rossellistes i laportistes. Aquí portem dividits ja no sé quants anys, no? I Gamper era aquesta figura, però encara... Que unia tots, era l'octite, per dir-ho així. Unia tot el barcelonisme. He anat perquè m'ha escrit el Frederic Porta.
He vist que encara que no pot entrar, pobre. I a mi m'ha Deu agradat tenir algun problema perquè de connexió, li perdonem, tot i així. Sí, el ara ho veig que ha escrit, Xavi sí. ha dit, vale, el Xavi, jo li agraeixo molt el mèrit que em pugui donar, però bueno, si aquí hi ha una pedra angular que ha sigut l'espurna que ha fet saltar totes aquestes conferències i desenvolupar-se, ha sigut Frederic Porta. És a dir, el primer dia que vaig pensar en una conferència d'aquest tipus va ser precisament llegint els llibres del Frederic Porta, i llegint el Barça inèdit, el Barça insòlid, i ara ha fet recentment que ha sortit el Barça oblidat. És un llibre són llibres extraordinaris, llibres que qualsevol culer hauria de llegir. Per què? Perquè són molt amens de llegir. No són pesats, són petites anècdotes, però que reflecteixen tota la història del Barça a través també de coses divertides, però la veritat és que te n'assabentes de molt. Hi ha un procés d'investigació aquí brutal, tant d'ell com del Manel Tomàs, que és el, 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 el cap del servei de documentació del Barça. Jo vull fer-vos una pregunta, Salva, Xavier, perquè us involucro els dos. Com us vau conèixer els dos? És a dir, com neix la vostra unió en la qual ara us porta a fer aquestes conferències que us moveu per tot Catalunya? Recordeu el primer moment? Abans que t'ho expliqui ell... No, que ho explica'l tu. Jo el diré, no, jo el diré... No, perquè va ser tu, la teva la iniciativa, Salva. Jo et vaig tirar els tejos a tu. I sí, per això mateix, va ser tu la iniciativa. Explica-ho. Explica-ho, vinga. No, explica-ho tu, va. Tu. Sembleu un matrimoni, Bueno, sí, a veure, un dia estàvem en la celebració aquesta que es feia a l'hotel Ali... Com es deia l'hotel aquell, Salva? Que estava a la ronda de l'Imara, no me'n recordo. L'Imara o alguna cosa així, sí. L'Imara, bueno, em van convidar a mi per lliurar-me el trofeu aquest del sentiment barcelonista. A veure, me'l van lliurar perquè jo em dic Gamper, no ens enganyem, no per altra cosa. Aleshores jo arribo allà, em assec a la taula, sí, vaig dir 4 paraules i quan va acabar tota l'acte, doncs resulta que em va venir en Jordi Montoriol i dir que hi ha una persona que et vol conèixer. I aquesta persona era en Salva Torres. I aleshores, escolta, vam establir, una molt magnífica relació, una bona amistat, i va ser quan ell em va proposar fer unes conferències de la història del Barça. Va ser així de senzill. Oi, Salva? I això quant temps fa? Quant temps fa, Salva, això? Que era cap al 2015 o així? Fareu 10 anys, No, a veure, la primera conferència que vam fer va ser... Bueno, la prova pilot que vam fer, que va ser un desastre, que va ser horrorosa, va ser en febrer del 2018. I aleshores, com que va sortir tan mal la cosa, allà havia cridat perquè en critiquessin la conferència, anàvem jo i el Toni Closa primer, i perquè en critiquessin la conferència vaig convidar al Xavier, al Frederic Porta, diguem, al Carles Santacana, a molta gent així que pogués criticar-la bé. I aleshores, a partir d'aquell dia mateix, li vaig dir al Xavier que tirem endavant això o què? I al Xavier li va agradar molt la idea i aleshores li vaig dir al Frederic Porta, dic que ho fem tu i jo, i el Frederic també va dir que sí i la veritat que va ser... Mira, va ser exitós, la veritat. No em pensava jo que a aquestes alçades podria parlar de 171 conferències fetes. Jo volia... Ja són unes quantes. Quantes en portem de la primera part, Salva? De la primera, 130 i pico. Val, o sigui que són 40 i alguna cosa així de la segona, d'acord. És que són moltíssimes i, Xavier, com et prepares tu aquestes conferències? És un discurs que ja te'l saps de memòria o hi afegeixes algunes coses?
No, jo em cenyeixo el guió. A veure, la primera part ja la tenim, escolta, molt, perdó l'expressió mamada, no? Ja la tenim ja des de fa molts anys que la fem. Ara la segona, bueno, m'he de derrumir amb el Salva perquè l'altre dia va haver-hi una mica de dubtes, perquè hem canviat unes coses i ja ho saps, Salva, un dia vull anar a casa teva perquè ho preparem bé, això ja t'ho he Vol explicat. que li preparis una paella de nou, Això també, sí. Bueno, i aquesta és l'excusa. Este ara està dissimulant aquí que la segona Sí. part... No, és que ja fa temps que no es menja una paella. Aquí és... Això també és veritat, perquè l'altre dia que em va convidar no vaig poder anar. Tenia un altre Perdoneu, compromís. però estic rebent inputs de companys nostres de que sí que estan rebent la invitació al, diguem, a l'acte de divendres, els que són, no els presidents de federacions, però sí els que estan bueno, en el Consell Consultiu. Doncs mira, almenys veurem a veure si aquestes persones convidades finalment hi poden anar. No sé quan els han avisat, però bé, veurem a veure si poden assistir a aquest acte, amb aquesta celebració del 125è aniversari del Barça. Xavier, jo després et deixaré uns deures que puguis fer Mare de Déu. en aquest acte, però també ho hem comentat moltes vegades nosaltres aquí al programa, amb el Jordi, també és un tema que també ens agrada comentar-ho, que és el tema del pes del català en el primer equip del Barça. Jo volia aprofitar també que estàs aquí, Xavier. Bueno, el Jordi també pot fer algun comentari. Si vols, Jordi, deixo tu que treguis el tema. No, treu-lo, que no sé què anaves a dir, ara em tens intrigat. No, és que sí, què anaves a dir, Caral? No, justament jo El pes del volia... català, dius? Exacte, perquè sí que és veritat doncs, que i en les conferències vostres també ho veiem, no? De que parleu doncs, d'aquest lligam, no? De la història del Barça que té amb Catalunya, amb tot el pas de la història, com també les últimes declaracions de Gerard Piqué en relació al dia de l'1 d'octubre, amb aquest partit doncs, que no s'hauria d'haver jugat o no. Tu, des del teu punt de vista, Xavier, com veus la presència del català al club? S'hauria de fer més ferma? Perquè sí que és veritat que, per exemple, el Jordi té molta estima ara mateix per el jugador Fermí perquè el veu parlar en català i està enamorat perdut, però creus que s'hauria de potenciar més el català entre el club, entre els jugadors, les jugadores, etc? Sí, a veure, és que... Bueno, ens aniríem a les arrels. Per exemple, va ser Joan Gamper el que va associar el Barça al catalanisme i al català. A veure, totes les actes van ser redactades en català abans de la dictadura de Primo de Rivera. Després ja vam tenir tots els problemes amb la dictadura. Evidentment que el Barça ha d'estar associat al catalanisme, perquè sempre... A veure, no cal dir encara a nivell polític les dificultats que tenim envers a Madrid. O sigui, el Barça sempre ha de ser, per mi, l'ambaixador de Catalunya. No tinc cap mena de dubte d'això. I això Vaja, també... no sé si esteu d'acord els altres, Sí. però jo ho veig claríssim. Sí, Jo ho veig jo claríssim. crec que tots n'estan d'acord i m'agradaria que poguéssim parlar de l'actualitat del Barça, Xavier, perquè has comentat això, no? D'aquesta errada de Jules Koundé en el partit del Celta de dissabte, que el Barça doncs, va deixar-se escapar doncs, 2 punts, un partit que ja tenia guanyat, i també preguntar-te a tu, i llavors els companys també que ho facin, però ja que et tinc a tu, doncs començo per tu, Xavier. L'expulsió de Marc Caçador va ser el detonant perquè el Barça empatés aquell partit i no el guanyés? O quin va ser el canvi que vas notar de l'equip? O va ser només l'errada de Jules Koundé que va provocar l'empat? Home, per mi l'errada de Jules Koundé jo crec que ho marca tot. A veure, sí, que l'expulsió de Caçador va ser important, evidentment, però són, com es diu, són la part del partit, no? Part de la jugada. A veure, potser no havia d'haver fet aquella entrada, però bé, a vegades passen aquestes coses. Ara, l'errada d'en Koundé va ser imperdonable perquè no l'agobiava ningú. Escolta, a veure, 1-2, o l'envia al córner o l'envia fora, però perdre la pilota d'allà va ser per mi imperdonable i això va marcar el partit. Absolutament, jo ho veig així. Jordi, tu com vas veure aquest partit? També creus que la culpa li ha de caure a Jules Koundé o va ser el canvi tàctic de treure a Gavi i a Pedri de mig del camp que el Barça doncs, va anar de capa caiguda? A veure, el que no pot ser és que el Koundé, amb aquell gol que els anulen perquè havia sortit mig camp,
la pilota, que està ben anul·lat, que es queda allà fent el passarell i que per culpa d'aquella passarellada es fotin aquell gol. A veure, si l'àrbit no pita, doncs no pita. És a dir, que no es pot estar allà parat fent els taquirots. I el problema és que després d'això el tio queda tan desconcentrat i encara va continuar pensant en aquesta jugada, que és quan fa la cagada garrafal. És un tio que guanya no sé quants milions i que no pot perdre la concentració dels papers d'aquesta manera. Vull dir, això és imperdonable. I el del Casador, perdona, la segona targeta que li treuen, m'agradaria veure quantes n'hi han tret amb el Casimiro i a tots els mig centres del Madrid, destralers que han tingut i que els hi han perdonat tot. O el Sergio Ramos. Bueno, el Sergio Ramos ja no en parlem. O els que tenen ara. M'agradaria veure si això li fan amb el Fede Valverde, per exemple. Josep Ramon, per al·lusions amb els jugadors de Madrid? No, a veure, jo només per fer el comentari, teniu raó amb el tema del Koundé. Jo crec que el Koundé, a part de que va ficar la pota en aquest moment en concret, jo crec que ell té una responsabilitat dins d'aquest equip, perquè ha fet coses molt bones aquest any. Està fent una temporada molt bona. Però si algú té, és la veterania. I la veterania en un partit, en un moment en què t'expulsen un jugador i et quedes en 10 i vas guanyant 0-2, aquí tens que tenir l'autoritat moral i de la pilota i de que no passin aquestes coses. I no pot ser com que... Ara, també teniu en compte el segon gol, la cagada també del Frenkie de Jong. Vull dir, és que el Frenkie de Jong s'oblida dintre de l'àrea de que ha perdut la pilota, se'n va cap allà i deixa passar el davanter quan vol. És que, vull dir, aquesta gent són els que tindrien que responsabilitzar-se. No podem fer responsabilitzar els nanos de 17 o 18 anys perquè la caguin amb una jugada. Però amb aquest sí. Amb aquest sí. No, però els altres són dos veterans, tens raó. I l'Íñigo Martínez sí que està complint amb tot el que té que fer. Però esclar, i després, perdona que us digui, però hi ha un nano que des del que el vaig veure debutar no té nivell Barça, amb tots els respectes, que és el Gerard Martín. O sigui, el Gerard Martín el vaig veure jugar el dia de Vallecas i el dia de Vallecas ja se li veia que és que això li queda molt gran. És que no tothom de la Pedrera val, No tothom de la Pedrera val. I potser tens un Héctor Fort, tens un altre jugador... No, anava a dir que potser també pensem que els jugadors de la cantera han de rendir des del minut 1 i potser necessita més rodatge. Pensem que són gent jove, també. Exacte, Caral, exacte. Sí, però potser tens 2 o 3 davant d'ell que són millors. Jo, Terra, no estic d'acord, gens d'acord amb tu. Perquè el Marc Casador, l'any passat, què n'opinaves? No, però jo no et dic, vull dir, el Marc Casador és evident, no?, que està complint. Però és que ara, l'any passat no. Tu el primer dia que veus el Gerard Martín al camp del Rayo, veus que aquest noi està... A veure, poden ser nervis de principiant o de debutant, però home, és que és un partit, és un altre. Jo crec que aquest noi està una mica bé. També pot ser que, i ho comentava jo també a casa meva, pot ser que Gerard Martín no s'hagi adaptat amb jugar amb la defensa tan adelantada com juga amb el Hansi Flick, perquè de vegades és ell el que trenca aquest fora de joc que els altres seus companys ho estan fent. Potser no s'ha adaptat en aquest sistema, cosa que no vol dir que sigui dolent, òbviament. No, però que és una mica de tot. Vull dir que pot estar verd, pot no estar entrenat amb aquest sistema de joc, en tancar el fora de joc bé, però bueno, és el que hi ha. Vull dir, és que tampoc no li puc fotre la culpa amb ell de que hàgim empatat aquest partit. És un cúmul de coses. És a dir, tenen més responsabilitat els veterans, He començat dient que tenen més responsabilitat. Sí, estic d'acord. Que no pas els nanos.
Jo també volia posar un nom sobre la taula i hem comentat també amb el Jordi algunes anteriors vegades, és a la porteria. Iñaki Peña està demostrant doncs que es mereix aquesta titularitat. Recordem que va arribar a Chesney com aquest porter suplent després doncs, de tenir la baixa de Ter Stegen. Doncs sembla ser doncs, que s'està fent Iñaki Peña al seu lloc a la porteria, el van veure, doncs, jo crec doncs, que està fent un molt bon paper a la porteria, per tant ens n'oblidem del que hem fitxat i ens quedem amb Iñaki Peña. Salva, vols comentar alguna cosa del partit o comentem ja directament Florentino Pérez? Comentar també que, a veure, l'Iñaki Peña fa un mes deien la grandíssima majoria de que no servia per al Barça. És cert. I què? I ara Iñaki Peña t'està salvant partits. Perquè està fet... I li faran gols. Evidentment, escolta, a Ter Stegen li n'ha fet moltes, I si no recordo malament, al Bayern Múnich li va fer 8. Imagina tu. De dir, per tant, no matem el que tenim a casa. I després, el del Gerard Martín, a veure, té 17 anys, tu. Lo que no és normal és Lamine Yamal. Lo que no és normal és... Covarsí. I aquests casos, que siguin tan precoços i que la cosa vagi bé des del primer dia. Valde, fa 3 anys, molts deien que no servia per al Barça i volien fitxar a no sé quants laterals esquerra. De dir, mira, avui en dia Valde és un lateral esquerra que a mi m'agradava Alfonso Davies i ara ja no el vull. Jo vull que Valde. És dir, i clar, Gerard Martín al darrere de Valde pot aprendre molt perquè té envergadura. Pot jugar de central esquerre en un moment donat, perquè, clar, aquests centrals... Jo el comparo una mica en el Maldini aquell dels 17 anys i 18. Pot arribar. Ara, si després, tal com ha dit Josep Ramon, passa un any i veiem que no hi ha manera de que doni un pas endavant, doncs, bueno, n'hi ha altres i no passa res. No t'ha costat ni €1, No ha sigut un Junior Firpo, per exemple. Aquest nom estarà avui al quiz, ja ho veig a venir. Bueno, i després què deies, Florentino? Què ha passat? Vols que el Josep Ramon ens posi una mica en sintonia del que ha passat? Sí, per favor, sí. Home, doncs, bueno, el que passa habitualment cada any. És a dir, assemblea de compromissaris del Madrid, els compromissaris són els que són, perquè a més ja moltes vegades ho hem comentat, no?, amb altres convidats i tal al programa, de quina manera es pot fer més representatiu el club, no?, de la manera que sigui, no? Però totes menys la del Madrid, perquè la del Madrid és totalment absurda. O sigui, té comprats els vots dels compromissaris sempre. No hi ha manera de que ningú li digui res al senyor Florentino Pérez. Tenim ara 4 o 5 casos grossos. I el principal és que ara té la idea de transformar el club en una societat anònima esportiva, que imagina't tu el que hem comentat aquí. És a dir, que seria el punt límit que si alguna directiva del Barça decidís treure el club a Societat Anònima Esportiva, treure de les mans dels socis, seria el moment en què hi hauria una moció de censura i s'organitzaria una revolució social. Bueno, doncs aquí no, perquè com que aquest senyor ho fa tot bé, doncs no hi ha cap problema ni amb l'estadi. O sigui, tu imagina't el problema que tenen ara amb el tema del so dels concerts, que ara resulta que els hi costa no sé quant. Primer va vendre que es guanyava un fotimer cada concert. Ara diu que no, que només és l'1% del pressupost. Que és ridícul, no? Que no li és igual. Tot els hi va bé. Quan els hi tanquen l'estadi, quan els hi tanquin l'estadi pels concerts, no hi haurà problema. Bueno, i això és el dia a dia, no? Té el problema del pàrquing, té el problema de l'Skybar, té el problema de tot el tema del sobrecost de l'estadi. Aquí ningú li diu res, però té els vots comprats. A partir d'aquí, dieu el que vulgueu vosaltres, perquè ja més coses jo crec que no es poden dir. Ell entra en una... Jo he sentit alguns moments, els moments que ha posat la televisió, i entra en unes afirmacions perverses. Primera, quan parla del Barça, parla d'una forma magnànima, com si ens perdonés la vida.
el Barça també és un gran club, encara que el Madrid és el club més gran del món. Mentida, mentida. Primera i principal, perquè el Madrid no té totes les seccions com a club que té el Futbol Club Barcelona. I segona, senyor Florentino, que si vostè té 15 copes d'Europa de futbol, nosaltres en tenim 49 en tots els esports. Per tant, si anem a parlar de clubs grans, parlem en propietat. Com a club, no que com a equip de futbol sigui el millor d'Europa, és evident, perquè ha guanyat la Champions. Res a dir. Però com a club, no. Per què? Perquè fa poc de temps, quan es va fer un balanç del número d'aficionats, el Barça superava els 350.000. Per damunt de Manchester, per damunt de Bayern Múnich i per damunt del Real Madrid. Per tant, també superava el Madrid en això. És a dir, per tant, quan parla del club més gran del món, doncs suposo que ho fa com els polítics que diuen la frase buida i queda molt maca davant del personal, que aplaudeix. El que han dit, no sé si qui ho ha dit, si ho han dit aquí o ho han dit abans, que era més un míting que no pas una assemblea de compromissaris, no? I després hi ha una altra perversió, que aquesta sí que no m'agradaria que prengueren exemple ni els barcelonistes ni la directiva del Futbol Club Barcelona. Ell parla de que ara mateix el soci no és amo del club i que ho serà quan tinguin una acció cada soci. Ui, ui, ui. I que, a més, aquesta acció, al tanto, que no la podran vendre. Però, a veure, senyor Florentino, ens ha pres per imbècils? Jo no sé si la seva afició és imbècil o no, però nosaltres ens ha pres per imbècils. A veure, si tu eres propietari d'una acció, qualsevol jutge del món, i això ho pot dir Josep Ramon, que a tu el prohibeixin vendre-la, el donarà tu la raó i tu podràs vendre aquesta acció. I en el moment que un vengui aquesta acció, hi ha un efecte boomerang, que és el que ha passat en el València, en l'Espanyol, que arriba el gran terratenient, el gran, diguem, petrodòlar, i et compra totes les accions. Per què? Perquè si l'acció t'ha costat 5.000 euros i ella et posa 100.000 damunt de la taula, pues has de ser molt del Barça per no vendre-la. Jo no la vendria, per supost, ni per $1.000.000, però molta gent sí, perquè molta gent igual està més necessitada. I a partir d'aquí ja ve la bola, Ja has convertit en algo el club i ja no pots tornar enrere. I a partir d'ahir el soci ja passa a ser un client en lloc de l'amo. I aquí està enganyant el soci del Madrid. Ara, si ho fa i el soci del Madrid pica i es fa en societat anònima, endavant, tu, el Madrid ja s'apanyarà. Ara, el que no vull que el senyor Laporta, que últimament va molt darrere del Florentino, prenga exemple de res. Això és el que em fa por a mi. Em fa por el Barça, no el Madrid. Però aquí, Salva, no hi ha debat. A Madrid no hi ha debat. Ja, no hi ha debat amb això. I després dius tu, bueno, el tema de que es converteixi en accionistes o socis, etc, vol dir que al final s'acabaran venent, però no fa falta que vingui algú d'Aràbia Saudí ni de Kuwait. Ja el tenen. Ell mateix. Ja el tenen el que les comprarà. Sí, sí. Ell l'està fent això per tenir la titularitat del Madrid. És així de clar. Vull dir, és que no penseu que és una altra cosa. No penseu que vindrà un xec o no sé què de no sé on. No. Que ja ho tenen a casa. I es deixaran vendre, es deixaran comprar les accions per 4 duros. No per més quartos dels que els hi costi, no. Per 4 duros. I els hi regalaran. És així. Sí. Jordi, Xavier, vosaltres voleu opinar al respecte al que estaven dient? Bueno, home, això sempre... Bueno, no, digues, Jordi. No, Xavier, digues. No, a veure, jo l'únic que vull dir amb tot això, que això sempre depèn que la piloteta entri, Vull dir, això, a veure, si el Florentino es queda al club però comença a anar malament, les crítiques apareixeran igualment, de tota manera. Vull dir, això és que sempre ha anat així amb el futbol. Crec que no estic descobrint la sopa d'all, us volia dir això. I això de les accions que un les pot vendre, sí, llevat de que siguin sindicades, que no me'n recordo el cas de Vichy Català, que les accions eren sindicades. Sindicades volia dir que si hi ha un accionista que es vol vendre les accions, s'ha de posar d'acord amb tots els altres, el resta d'accionistes.
Bueno, que no és el cas, estic simplement dient un exemple. Però en el cas això del Madrid, evidentment, clar, que qualsevol jurista et dirà, escolti, jo tinc una acció i una acció la puc comprar o vendre, o sigui que no em vingui dient que aquesta acció me l'he de quedar. Això estic d'acord, evidentment. Jordi? No, jo és que volia ja, és que a mi parlar del Madrid em cansa i em supura i és com parlar de l'Espanyol. Mira, jo, el tema de l'Espanyol Parlem del derbi? No. Jo m'agradaria parlar del tema del Gerard Piqué. Sí. És indignant el que li van fer, la pressió que li van fer amb el Gerard Piqué després de... La selecció, sí. De l'1 d'octubre. És una vergonya que t'agafin, que et diguin has de fer una roda de premsa i has de dir això i allò altre. Però què s'han cregut aquesta gent? És que, sort que el Piqué és com és i que això li importa un cogombre, no? Però és una vergonya total. I sort, i també el Piqué per la personalitat que té, que no va permetre posar-se al davant dels mitjans de comunicació i llegir el que li havien escrit que digués. Vull dir, ell va tenir ens agradi o no, el Piqué té aquesta personalitat, aquesta manera de ser, que diu el que de veritat pensa i quan ell creu i vol dir-ho d'aquesta manera, que no s'ha deixat manipular en aquest sentit, oi, Jordi? Clar, no, el que és indignant és que l'Estat fa servir tots els tentacles i tots els jugadors catalans que han anat a la selecció espanyola perquè és l'única selecció a la que poden anar perquè tenim el problema que tenim aquí a Catalunya i que et pressionin d'aquesta manera és que, no diria alguna cosa molt grossa d'aquelles que m'hauria de rentar la boca amb sabó durant molts dies. Sí, jo volia comentar perquè això també a mi m'ha deixat impressionat, això, aquesta història, no? Però és que, a veure, vosaltres no viviu a Madrid. Vull dir, el que hem viscut aquí des de tota l'època prèvia a l'1 d'octubre i després de l'1 d'octubre és un desconeixement total del que ha passat a Catalunya tot aquest temps. I, evidentment, una persona com el Piqué i molts a Catalunya que volen votar, encara que sigui que no, a la independència de Catalunya, això aquí a Madrid no se sap entendre i a la resta d'Espanya no se sap entendre. Vull dir, algú que vol un referèndum és independentista. S'ha acabat. Vull dir, no es pot fer una distinció entre una cosa i una altra. I això és el que li han fet al Piqué. El Piqué ho diu. Jo no he dit mai que sigui independentista. Tampoc passaria res perquè ho digués. Però no ho ha dit. Ell només ha dit que està a favor de la consulta. Com podem estar pràcticament d'acord la majoria dels catalans. Però és que això és impressionant. Vull dir, aquí no es pot entendre. Aquí no es pot entendre. Tu només que diguis que ets català, ja... I espera't, perquè el segon cognom de Gerard Piqué és Bernabéu, vull dir, imagina't si el seu segon cognom també és català, vull dir, el ressò, encara que se n'hagués fet. Salva, vols comentar alguna cosa sobre això? No, perquè a veure si es pensaven que Piqué anava a llegir tot el que li va donar, el paper que li va donar Lopetegui i Sergio Ramos, que avui ho han dit aquí en una emissora de televisió, a veure, que no crec que aquell paper l'escrivissin ni Sergio Ramos ni Lopetegui. Allò li ho va escriure algú del Ministeri, o vés a saber tu qui. Per tant, i Piqué va agafar el paper i el va llançar a la brossa i després va dir, com és Piqué, va dir el que li va semblar i ja està. A partir d'ahir, aquell dia va ser un dia molt convuls, de dir, jo estic a favor de totes les tendències que va haver aquell dia, des de la tendència dels que no volien jugar a futbol, però també estic a favor de tal com es va fer, perquè, clar, ara estem acostumats, desgraciadament, hem estat acostumats un any a veure els camps buits, però en aquell temps, aquell dia, en el 2017, no era normal. I veure el Barça durant 90 minuts sense ningú l'agrada, l'impacte era molt més que una notícia, eren 90 minuts d'un partit. Per tant, també ho veig. Aquest argument també el compro, diguem així, no? Però, la cosa ha passat i ara veurem com va tot. En fi, a veure Piqué quines intencions té de cara al futur, també. Perquè no descarteu que vulgui jugar la carta de la presidència del Barça.
Això també és un tema doncs, que se n'ha comentat I aquí ja el trencaclosques ja seria brutal, ja. Jo crec que bueno, esperarà un temps encara. Crec que és massa jove. home, massa jove, quants anys té Piqué? 34, 36... 38. 38. Vas de Som ronda massa la jove. quarantena. Saps a quina edat va ser Agustí Montal i Costa president? El fill. Al 35. Als 30. 35 només, val. Per tant, i no estem parlant dels temps de Gamper ni de fa 100 anys, no. Estem parlant relativament a prop, eh? Per tant, tot és possible. Exacte. Però veurem a veure què és el que acaba passant amb Gerard Piqué. No li ha comentat res amb el Xavier. Nosaltres el que fem per acabar el programa és que el Salva ens fa doncs, un petit quiz amb preguntes i, Xavier, jo crec que avui pots arribar tu a fer un ple de respostes correctes. Et poso en context, vale? Són 5 preguntes relacionades amb el dia d'avui, oi? Una de les diferències que tenim, jo i la Queralt i jo, és el quiz. Tu saps un quiz, Xavi? Què vol dir el quiz, això? Què vol dir? Aquí està, me'l veus? És dels meus. És un formatge suís, home. Que no veus? Quiz. Un petit concurs. Doncs li diu quiz, que encara no sé això, no sé d'on ve, però bueno. Queda millor, quedem més actuals. He sentit mai això del quiz. A Jordi diu que queda millor el quiz que el concurs. Un test, podem ficar-li un test, que és una paraula internacional, ja està. No, home, no. A veure, no podem estar aquí fent propaganda que si hem de defensar el català, que si el català els jugadors del Barça. I nosaltres aquí, no, a veure, això és un concurs o unes preguntes, no sé. Mira, si vols dir-lo en català, digues una endivinalla, ja està, escolta. No és una endivinalla, és més un test, un test. L'examen del Salva, com a professor, ens farà, i ens fa cada setmana. Home, mentre no em fiqui un integral, però bueno. Anem a la primera pregunta. Va, som-hi. Qui va ser el fundador del Barça? Bueno, per dir-ho, Salva, per ser correctes en català, haurien de dir el qüestionari. El qüestionari, va, molt bé. El qüestionari. Massa lletres. Vinga. Primera pregunta. 23 de novembre de 1901. Inauguració del camp del carrer Horta. Barça 4, Calliope 0. La pregunta és, què era Calliope? Apartat A, un barri de Barcelona. Apartat B, una empresa tèxtil. I apartat C, un vaixell. Un vaixell. Un vaixell, jo també dic. Sona un vaixell. Sona un vaixell, a mi també. La Queralt s'apunta. El primer en contestar, la pròxima seràs tu, ja veuràs. Vale. Sempre sóc la primera. Anem allà. Però saps que jo sóc sincera, que jo, encara que els altres diguin, jo també he dit el vaixell. Perfecte. Anem al 23 de novembre... L'hem encertat, no, Sí, el Calliope va ser un vaixell que estava en el port de Barcelona i que els seus, marins anaven i jugaven partits de futbol contra uns i altres. Per cert, d'on era aquest vaixell? D'on era? Si no m'equivoco, era anglès. Va, d'acord. A veure, o almenys la tripulació era anglesa. No sé, l'armador del barco d'on seria, això desconec. La tripulació almenys era anglesa. El 2. Segona pregunta. En 1924, un partit del Campionat de Catalunya, Barça-Espanyol, va haver de suspendre perquè un grup d'afeccionats de l'Espanyol van entrar armats al camp. El partit es va suspendre a causa de les baralles a les grades i als terrenys de joc. Com es deien aquell grup d'afeccionats? Apartat A, Comando España. Apartat B, Brigades Blanquiazules.
I apartat C, Penya Ibèrica. Penya Penya Ibèrica, Ibèrica. Salva. Ibèrica, home. Els de la lucha libre, els de la lucha Escolta, libre. aquesta evidentment, són els que van lluitar contra el greco-romans al Barça, no? També els mateixos. Es veu que aquell dia els lluitadors grecorromans no estaven al camp. Veus? Penya Ibèrica hagués acabat bé. Veus? Bueno, anem a la tercera, va. Va, que anem bé, anem bé. A veure, avui esteu, com es nota que avui venia el Xavi i heu estudiat els tres, per quedar bé davant del Xavi. Vinga, va. Anem a la tercera. Quina secció es funda el 23 de novembre de 1943? Apartat A, hoquei patins. Apartat B, handbol. Apartat C, rugby. I apartat D, futbol 7. Jo anava a dir el bàsquet. Imagina't, el bàsquet és del El rugby no, perquè tu ja saps qui el va fundar, Salva. Sí. El rugby no, perquè ja saps qui el va fundar. El patins, hoquei patins. Jo crec que va ser patins. Hoquei patins. Jo diré l'handbol. Jo diré handball, va, handball. Handbol? Hoquei patins perquè l'handbol és una secció que el Barça va començar a jugar als anys 70, em sembla. Doncs estàs equivocat, Jordi. Jo Va diré ser handball. el marquès de la Mesa de Asta qui va fundar la secció d'handbol, 1904. Mira, veus? Vale. Pobre Jordi. Home, el rugby, Salva, el rugby el va fundar Paul Haas, que ho has dit tu. El va fundar Paul Haas, però va desaparèixer i es va fundar oficialment en l'any 23-24. 23-24, sí. Però Paul Haas ja havia fundat una secció de rugby, el que passa que va desaparèixer. Van jugar es veu que uns mesos, uns anys, i ja està. Bé, anem allà. Anem a la número 4. Aquesta és molt fàcil, tu. Aquesta no pots contestar tu, Xavi. Ho tens prohibit. Vale, doncs encallo, va. Vinga. O sigues l'últim. Va. El 25 de novembre de 2018, és a dir, avui fa 106 anys, un periodista publicava a La Veu de Catalunya: el Barça passa a ser d'un club de Catalunya a ser el club de Catalunya. Aquesta la sé, ja ho saps. Quin era el seu nom? Apartat A, Ricard Graells. Apartat B, Josep Maluquer. Apartat C, Joan Antoni Samaranch. O apartat D, Daniel Carbó. Encallo, Salva. Calla. Ricard Graells. Graells. Jo anava a dir l'opció B, però no recordo el nom. Bé, continuem. Ricard Graells, la A. Josep Maluquer, la B. Josep Antoni Samaranch, la C. I la D, Daniel Carbó. Diré la B de Barcelona o de Barça, però ja sé que fallaré, però bueno, no passa res. A veure, Ricard Graells va ser el president del Barça més catalanista que hi ha hagut entre 1919 i 1920, no és. Maluquer va ser un periodista historiador lligat en el Barça, però que va escriure en el 50 aniversari del Barça, en el 49. Que va fer, perdona, una biografia del Barça, Salva, però no t'interrompi perquè la tinc a casa. Si algun dia la vol consultar. La tinc. Joan Antoni Samaranch va ser periodista, però després d'escriure en el famós partit de la vergonya, li van dir que deixara el periodisme, és a dir, va deixar d'escriure l'home. És Daniel Carbó, àlies Correcuita, que escrivia en La Veu de Catalunya. I això en la conferència està així ben gran allí. Home, i tant. És a dir, que no l'hem encertat cap, eh? No, la conclusió d'això és que no escolteu les conferències. No, és que està confirmadíssim. Quina és la bronca? A veure, una cosa és escoltar i l'altra en recordar-se de totes les dades que doneu. Exacte. Això és una altra cosa. Tenim falta de memòria. Anem a la cinquena. 1987, el Barça va guanyar per 4-1 al Flamurtari. De quin país és aquest equip? Encara existeix. Apartat A, Romania. Apartat B, Moldàvia. Apartat C, Albània. Apartat D, Kosovo. Quin any has dit, Salva? Quin any? 1987.
Crec que és d'Albània. Jo anava a dir Albània, també. Jo crec que és Albània, sí, també. No. Jo diré Romania, però no, l'altre, la B. Moldàvia, Albània, Kosovo o la A, Romania? Jo Albània. Kosovo, va. No, Kosovo no, perquè no, hosti. Romania, va, Romania. Doncs Albània, el Flamurtari Viola d'Albània, que precisament fa molt poc van anar els veterans del Barça, els Legends, a jugar allí un partit contra l'equip local. Sí. És veritat, me'n recordo. El Zubiria m'explicava el viatge, com havia anat, i el Mora també, que vam coincidir en un acte, i m'explicaven tot el que ho vam passar molt bé i que és un país que recomanen visitar-lo perquè està molt bé. Doncs prou bé avui, Prou bé. Prou bé, sí senyora. Avui deures. qui no estava fi era el Jordi, No, avui estic... No. A més, Jordi, ens vas enviar per nosaltres al nostre grup que tenim intern, doncs un qüestionari que féssim també, perquè també hi havia aquestes preguntes. Vas fer el qüestionari, Jordi? Les vaig encertar totes, menys dues. En sèrio? Jo vaig fallar unes quantes més, Lo del Trivial del Barça, sí. Jo em vaig fallar una. Sí. Jo dues. Jo dues o tres, ara no me'n recordo quantes. Josep Ramon, Xavier, vosaltres també us ho enviareu. Bueno, el Josep Ramon ja ho té. Amb el Xavier ja li enviarem perquè també ho pugui fer i ens pugui El també... Trivial del Barça ha de ser molt divertit, la veritat. Sí, la veritat és que sí. Si no ens ho podem inventar nosaltres, Jo el tinc, el joc. Tens un joc? Jo el tinc, el joc físic. Sí, estava ja fa anys. Jo crec que també... Sí. O podem actualitzar. No? Jo crec que podria estar divertit. El que el tindrà segur és el Toni Closa i segurament te'n podrà fer 3 o 4. Això segur. A mi em fa por el dia que el convidem perquè crec que aquell dia arrasa amb el qüestionari. Aquell dia... Jo tinc una pregunta d'aquestes capcioses, per vosaltres. Ui, una pregunta capciosa. Vostè creieu que el Messi no ha anat, no vol anar a la celebració del dia 29 per la tensió que ja pot haver-hi amb la porta? òbviament. Sí. Sí, oi? Jo, a veure, de cara extern, o sigui, el motiu pel qual ha dit que no pot assistir al Barça és perquè té un compromís inefutable i que no pot refusar-ho. Com a culer, com a barcelonista, sap perfectament que a finals de novembre doncs se celebra l'aniversari del Barça i sabia perfectament que era el 125è aniversari. Com a bon culer, segur que té apuntat aquesta dada a la ment, al calendari, i si no hi ha anat no és perquè tingui un compromís, que potser sí, però com ha dit el Salva, si a mi em conviden per anar-hi, potser hauria d'haver cancel·lat les altres coses que tinc, no? I Messi, jo crec que també ho hauria d'haver fet, a no ser que es casi, però em sembla que ja s'ha casat, per tant, no hi ha més. Jordi, tu Josep Ramon? Perdona, jo només volia fer un apunt, i potser tinc molta mala llet amb aquesta contestació. Però realment Messi és culer com nosaltres o li té una mica de carinyo al Barça pel temps que ja ha estat? Ho deixo aquí. Ho deixo aquí, bona nit, adéu. Salva? No sé, perquè jo no sé si una persona que ha sigut professional del club, que ens ha donat tot el que ens ha donat, però nosaltres també li hem donat tot el que li hem donat i li hem pagat el que li hem pagat, no sé si no tindria que ser-hi segur, fos el dia que fos, el 29 de novembre o el 4 de desembre, m'és igual. O sigui, jo hi seria, si fos ell. No ho sé, ho deixo aquí. I ara vaig jo també en una altra, diguem, reflexió perversa. Va. I no podria ser que en aquesta negativa Messi estigués preparant les pròximes eleccions en forma de suport a una candidatura determinada que vagi contra la porta? No sé, podria ser, però és molt aventura, això. Jo tampoc no ho veig, Escolta, Xavi, tu te'n recordes perfectament que Cruyff
va fer president a Núñez, eh? Sí. I mira després com van acabar. Però havia fet president Cruyff. A bufetades. I a més, Salva, afegeixo que en les últimes eleccions del Barça jo recordo que va haver-hi un moment en el qual els candidats es posaven al costat d'un maniquí amb la samarreta de Messi i era la figura de Messi, no?, a la qual doncs, els candidats passaven i dèiem jo amb Messi el quedaré o jo el Messi el faré brillar encara més amb el Barça o X coses. Vull dir que es va jugar amb la figura i amb la personalitat de Leo Messi en les darreres eleccions del Barça. Llavors, no està mal encaminada, la teva reflexió, la teva pregunta. Jordi? Josep Ramon, jo et contestaré. El Messi és culer. No com nosaltres, perquè és diferent, però el Messi és culer, i no ve perquè no li perdona amb la Porta que el mentís com el va mentir i que el fes fora de casa seva. El dia que el Messi surt allà plorant, com va plorar perquè havia de marxar, això demostra que és culer. Vull dir, a veure, el Messi li deu tot el que és al Barça. Vull dir, evidentment que el Barça li deu moltíssim, però el primer, que és allò de l'ou o de la gallina, en aquest cas primer és l'ou, que és el Barça, i després la gallina, que és el Messi. I una altra cosa que jo hi vull afegir. Messi hauria de deixar enrere, si té discrepàncies amb X persones, per poder anar a la celebració dels 125 anys del Barça. Jo els deures que li volia posar al Xavier Gamper és de si es troba Xavi Hernández que l'abraci de part meva. I justament aquesta és una de les personalitats en les quals, doncs, òbviament... No el conec personalment, jo, Xavi Hernández. A veure si el pots veure en persona el divendres, perquè Xavi Hernández assistirà en aquest acte del 125è aniversari del club, veient doncs, com se'l va fer fora, com se'l va acomiadar l'any passat. Sí que ha coincidit amb la Porta, en aquest cas, en el comiat d'Andrés Iniesta, que hi van coincidir els dos i es van trobar. En aquest sentit, Xavi va assistir, va deixar enrere potser les seves discrepàncies amb el Joan Laporta i va assistir a l'acte per al seu amic Andrés Iniesta, i estic segura que també estarà, si se l'ha convidat, en aquest acte del 125è aniversari d'aquest divendres Xavi Hernández. Per tant, potser Messi hauria també de deixar enrere tot i de dir no, jo me'n vaig a l'acte de celebració del Barça i m'és igual a qui em trobi, no? Això és una cosa que també vull deixar sobre la taula. Algú vol fer algun comentari? Pues és el que deia jo. Vull dir que si té mala relació amb el Laporta i no posa el club per sobre de Laporta, no ho sé. No sé, jo crec que tots podem tenir les nostres discrepàncies amb la directiva actual, amb la passada o amb la futura, però el club està per sobre. I si el club fa el 125 aniversari, tu hi tens que ser. Sí, bueno, no, això és evident. Sí. Vull dir que has de deixar de banda si li tens que donar una mà o l'altra. Perdó? Anirà Guillermo Amor, el símbol de la música? Ja. Hauria d'anar-hi, no? Hauria d'anar-hi. Jo aquí estic d'acord amb tu, Josep Ramon. Si ho miro des d'un punt de vista global, tens tota la raó. Però quan veus que algú t'ha fet fora de la forma que t'ha fet fora, costa molt anar a fer el paperot de que tots som amics. Hi ha gent que li va més a aquestes qüestions protocolàries o són més diplomàtics i hi ha gent que no. I això s'ha de comprendre. A blanquejar la gestió de l'altre. Clar, es pot interpretar també així. És a dir, de les dues maneres, teniu raó els dos, no? Però no sé. Però això també passa en circumstàncies de la nostra vida, és a dir, tu te'n vas a actes que et convida X persona i saps que et trobaràs amb l'altra, però per l'estima que li tens amb aquella persona que et convida, o en aquest cas en la celebració, doncs hi assisteixes i deixes de banda tot el que hi ha al darrere. Vull dir que veurem a veure com
com va tot plegat aquest divendres, Xavier. Et desitjo que vagi molt bé aquest acte, la veritat. A veure què em trobo. A veure què et Ja trobes. t'ho diré. Jo vull també, doncs, de que després ja ens faràs algun missatge i ens diràs a veure si va Guillermo Amor, si va Xavi Hernández, seràs el nostre infiltrat per dir-nos... L'espia. Exacte, exacte. No volem... Em faré de l'Estasi, va. Faré de l'Estasi. Caral, deixa'm fer la prova. Vols fer la prova? A veure... Lo de l'himne. Jo també havia... ho tenia preparat a l'Spotify, si no en tot cas. A mi em va enviar un missatge, un e-mail al Barça, que no me l'he llegit, i penso que es podien descarregar els 3 himnes finalistes. Sí. A veure, Jordi, vols que ho provi a veure jo, a veure si puc? Abans del divendres els escoltaré. A veure si ho tinc carregat. Vinga, prova. A veure si em deixa, Compartir sonido. Veieu el meu Spotify, oi? Sí, ara es veu. Vosaltres sí, però aquí... Vale. Escolteu, Sí. Aquest és el que has votat tu, Jordi? Aquest és el que he votat jo, sí. Vale. Escoltem ara un tros... Aquest, perdoneu? Aquest és l'escut al pit. Anem amb la de... Si aquest és el millor, no vull sentir els altres. Vinga. Va. Ara anem amb el segon. Podria haver el baix una mica. Una música actual, el ritme. Anem a per la tercera, va. Del bressol a l'infinit. La pensaré a veure, perquè jo tampoc les he escoltat, Els èpics déus alats que han fet art amb el futbol. Del bressol a l'infinit, milers de veus fan un sol crit. Del bressol a l'infinit, milers de veus fan un sol crit. Barça, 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 vinguem del sud, vinguem del nord, l'afició és d'arreu del món. Barça, Barça... Doncs aquí estaven les 3 finalistes. Veiem que, per exemple, la que ha dit el Jordi, l'escut al pit, té 122.000 reproduccions a l'Spotify. En segon lloc està Un sentiment amb 80.000 i en tercer lloc hi ha Del bressol a l'infinit amb 46. Quin us ha agradat? No l'hem escoltat totes, òbviament. Els que no les havíeu escoltat, quin us ha molat més? A mi la que més m'agrada és la tercera perquè és la que més entenc. És que han volgut fer tant cant coral que no s'entén la lletra. Jo penso el mateix. Ja li vaig comentar l'altre dia al Jordi i a mi em sembla maca, la tercera. A mi em sembla la més maca. M'agradaria que guanyés la primera perquè és del meu amic Carles Casas, però no ho sé. I a més, això de l'ordre en què estan posades, Spotify fa molt, Vull dir que tingui 122.000 la primera, 80.000 la segona i 40.000 la tercera, és perquè és l'ordre. Si tu comences per la primera i a la segona o la tercera igual no hi arribes, Oh, i tant, oh, i tant. Salva, tu? T'ha donat temps d'agafar una valoració? A veure, jo la primera no sé ja com qualificar-la.
La segona sembla aquells nois de Viva la Gente que es reunien a la guitarreta. I la tercera... La del teu viatge a Wembley, no? I la tercera, puro mocedades. És a dir, entre les tres, no sé si en fem una, la veritat. I ara acabo de rebre un i diu, semblen 3 cançons de missa. Acabo de rebre un WhatsApp. Jo no em pronuncio, perquè no Sí. puc admetre una valoració encara. No, Escolta'm, a veure, la primera és No que puc. la Queralt l'ha tallat, la part bona és cap al final, que és quan fica el sentiment. Vull dir que no... Deixo. Vols que la posi al final? No, l'hem d'escoltar tots nosaltres. Jo En us he parlem deixat en aquí una altra xerrada. Portem Jo uns heu 40 minuts de d'escoltar-ho. programa, ja. No sé, avui és que estem passant-nos una mica, i no està aquest any. Sí. Jo anava ja acomiadant, me n'he recordat que havíem d'escoltar les Sí, les jo he de cançons. deixar-ho ara he de deixar-ho. Xavier, gràcies per acompanyar-nos avui. No, un plaer, com sempre. Que vagi Sempre molt que bé vulguis, aquest acte Queralt. del 125è aniversari del Barça. Gaudeix molt, tu, tota la teva família, doncs, per poder viure doncs, aquest moment. Si voleu en parlem el dilluns que ve, cap problema. Doncs Vulgueu. nosaltres encantats de poder-ho comentar. I llavors Jordi, Salva i Josep Ramon també, gràcies a tots per haver-nos acompanyat avui. I res, estarem pendents de veure què és el que passa el divendres al Teatre del Liceu de Barcelona. Bueno, de moment demà hem de guanyar el Brest, us ho recordo, Sí. Devem de guanyar el No Brest aniria- i et dic una dada, i és que una servidora estarà demà a Montjuïc per veure aquest partit. No, Per jo tant- també hi vaig. Doncs ja ens trobarem. Amb el Toni Closa sempre vaig amb ell. Doncs parlem. Parlem tu i jo i ens trobem abans. Com vulguis, dona. Quan tu vulguis. Gràcies i que vagi molt bé Xavier doncs, a aquest acte i els companys també, gràcies per haver-nos acompanyat aquest dilluns i ens veiem la setmana que ve. Que vagi bé. Una abraçada a tots. Adéu.